Pilos! Ja. Quan necessites un guerrer no hi és mai. Vostès són amics? amics. Sí, sí, tranquil·la. Doncs van doncs no vestits molt ni. raro, eh? Pilos! No, no. Com era la vida de les dones i de les nenes al món ibèric? Per conèixer la resposta, el Museu i Poblat Ibèric de Can Oliver va preparar un seguit d'activitats en el marc del cap de setmana ibèric adreçades a tots els públics. Amb els pics picàvem la roca per fer el fossat. Les dones omplien els cabassos amb la runa, ens la treien i els nens la portaven a llançar-la més enllà. Va fer el fossat ens va anar molt bé, perquè quan plovia, i avui ho podeu veure, perquè el nostre poblat no s'inundés, vam fer clavegueres i tota l'aigua de les teulades de les cases i dels carrers anaven a parar les clavegueres i l'aigua la portàvem al fossat. I durant uns dies les dones no havien d'anar a la riera una visita teatralitzada a càrrec dels coneguts personatges d'en i la Betinin, visites guiades al jaciment i a les exposicions permanent i temporal del museu i tallers per a nenes i nens van ser les propostes preparades que, com sempre, van ser un gran èxit de convocatòria. Molt bé. I ara la Inoa mourà el molí. Perfecte, molt bé. Que pesava molt, oi que sí? I la farina anava aquella per aquí als costats. Eh? i després s'havia de recollir tota la farina i portar-la a fer el pa. Dissabte al matí, en Vilos i la Betinin explicaven com eren les activitats quotidianes al poblat. Per la tarda es va fer un recorregut pel jaciment i al museu per parlar de les dones en el món ibèric. En certa manera, les dones, les, eh, bàsicament les de classe pagesa, perquè eh, evidentment hi ha diferències segons la classe social, doncs fan totes les feines de la llar, per exemple, la molta de, del gra bàsic en una societat que té una dieta cerealística. Això vol dir moltes hores de fer servir el molí, eh, el anar a buscar aigua, el tenir cura a la gent gran, és a dir, tot aquest tipus de feines. Al segle III abans de Crist, la societat era guerrera, les dones desenvolupaven unes tasques i els homes unes altres, tot i que els laietans funcionaven per vincles de parentiu i en aquestes relacions les dones tenien un paper molt important i en aquestes relacions de parentiu que s'estableixen entre els diferents poblats i les diferents famílies, les dones tenen un paper important. Per exemple, eh, també torno una altra vegada, Indivili Mandoni, un està casat amb la germana de l'altra. Per tant, això és una manera d'establir un pacte, d'establir un llaç familiar, un vincle, un vincle que es manté sòlid. Doncs una mica aquest paper de, de les dones com a, com a mm, element de cessió no sé si com a objectes, però sí com el mecanisme pel qual s'estableixen els vincles socials, és molt important en aquesta època. Diumenge al matí es van fer diferents tallers adreçats al públic familiar, també al voltant de les activitats domèstiques de les dones. Teixir, fer pa, moldre els cereals, modelar ceràmica, cuinar o fer guarniments personals són algunes de les experiències que van poder viure els participants. Es tracta d'agafar la, la peça de fang a un tros i anar com si fessin plastelina fent un xurro allargat i després cargolar-lo sobre si mateix. Sí? Quan està acabat de fer, aleshores amb els ditets, mullat una miqueta, però molt poc, eh? Molt poc, a d'aigua se li ha de posar molt poca. Amb, aleshores vas fent i acabes brunyint perquè no es vegin els xurros ni per fora ni tampoc per dintre, eh? d'acord? Els tallers es completaven amb tres visites guiades simultànies a l'exposició permanent, a l'exposició temporal, al sexe a l'època romana i als laboratoris i magatzems del museu. Les activitats van finalitzar amb la ja tradicional comunicació amb miralls amb els pobles de les maleses de Montcada i Reixac i el Puig Castellà de Santa Coloma de Gramenet.